Això és Can Pixa, un podcast de cultura popular creat per Can Galta i la Lira, dos equipaments situats a Sant Andreu de Palomar, dedicats a la creació, difusió i conservació de la cultura popular. Això és Can Pixa. Bé, doncs, Som-hi, doncs? endavant les atxes! Ole, a la vegada tothom, eh? Bé, bon dia, benvinguts i benvingudes al podcast d'avui de la Festa Major de Sant Andreu de Palomar. Abans de començar a parlar de la Festa Major, parlarem una miqueta del que ha passat aquests dies a Sant Andreu. Què ha passat? Bé, hem tingut diverses estrenes de figures a Sant Andreu, també bastant acumulades en el temps, i primer vam començar amb el griu de Mercada Infernal, la nova bèstia que es va sumar al bestiari de Sant Andreu, amb una bèstia de foc que poden portar tant infants com adults. Sí, és una bèstia que porten, segons ells, 10 anys fent-la i és feta per la colla mateixa sense haver de connectar a cap persona externa. I com segona bèstia tenim el Colomí, una bèstia protocolària també de la Japanat de Trabucaire Geganters i Garraies de Sant Andreu de Palomar, exactament, que és una bèstia que se suposa que és com el representant màxim del poble i de la gent, sent molt protocolària i molt així, que té més presència. Per així dir-ho, és per intentar aconseguir fer, no és un toc d'inici, no és aquesta la paraula, sinó fer un inici popular en condicions, tenint ja la resta de bestiari, de gegants i de... Valls. Sí, de valls protocolaris, doncs vam voler afegir una més, i en aquest cas era el Colomí, que representava així com més el poble, ja que era com la figura del mig de la nostra bandera, i el que tothom mitjanament coneix de Sant Andreu del Palomar, bàsicament, que és... De Palomar. De Palomar, que és el Colomí. I tenim també el fet de que és molt protocolària, sinó el seu ball, un dels únics, per no dir l'únic pràcticament, que és així més lent i molt més solemne, juntament amb el Dolàs. Molt bé, doncs donem la benvinguda al Colomí i donem la benvinguda al Griu. Felicitats, colles, que això perduri molt de temps i que el poble l'estimem per sempre. Exacte. També últimament hem tingut aquí un petit problema al poble amb la gent que ens ve per culpa de l'estació de tren actualment que no funciona. Correctament. Jo mateixa visc al carrer Ajuntament i cada matí les passo canutes. És a dir, jo surto de casa a les 8 del matí i em trobo de cop i volta una inundació de persones que m'estan trepitjant al meu poble i me l'embruten. Perdoneu, però això s'havia de dir. Ja està, la queixa està feta. Però també s'ha de dir que d'aquí poc ja tenim l'estació nova feta, acabada, i l'antiga, per tant, podrà ser utilitzada per altres coses. Esperem que es facin bonus. Esperem que sí. Aviam, Barcelona, com evolucionaràs? Bé, doncs ara sí, parlem una miqueta de la cultura popular que tenim al nostre poble, al nostre estimat poble, Sant Andreu de Palomar. Enguany, la festa major dura 13 dies. Després d'estar batallant i batallant, hem aconseguit que ens donin aquests dies de mes, com d'altres pobles, direm barris, perquè hi ha... Normalment les festes de barris duren 8-10 dies màxim i nosaltres hem pogut estirar a 13 dies, Aquests 13 dies comencen el dia 25, el divendres, i acaben el dia 8 de desembre, que cauen dijous. La pregunta serà, què passarà del 8 a diumenge? Per ara no sap res, esperem que no es quedi buit al poble de sota un dijous acabi la festa major i que quedi així una mica en l'aire d'acabat un dijous la festa. No he vist cap festa major que acabi en un dijous. La nostra. Per de la nostra. És una mica un mal dia, s'ha de dir. Farem rebombori, si això és així, farem Hem vingut a rebombori. innovar i ajudar. Agafem la guitarra acústica i ens posem el fil a tocar, tiqui. Al mateix poble farem festa nosaltres entre el jovent i cap endavant. I no tan jove. Ai, No tan jovent. Benvingudes persones grans, si us voleu venir a aquesta no festa. Home, hi esclar. podeu ser. Podem convidar les punteres, la veritat. Tenen més marxa que qualsevol de nosaltres 4. sí. Abans de però començar amb actes importants, demanem, si us plau, que respecti tot tipus d'acte i demanem que sigui un espai lliure d'agressions de tot tipus. No volem que passi com l'any passat, vam tenir una prou desgràcia, no en volem. Demanem espai lliure de tot tipus d'agressions, demanem unes festes en pau i demanem gaudir d'una cultura segura, com la que totes les entitats del nostre poble ens en donen. També recordem, a vegades, veure amb compte i tenir compte amb el que fas a les festes. Doncs a vegades, sense voler, pots passar i pots arribar a fer coses
no desitjades. Respectem tot i tothom. Comencem amb l'agenda de les festes de cultura popular d'enguany. Comença el dia 25, divendres 25, però el primer acte el tenim el dia 26 pel matí. Comencem amb la cercavila de convidats on participa Santa Maria del Mar i Maó, que venen des de Menorca. Seguim amb l'esclat andreuenc, on participa el seguici popular, començant per la baixada del mercat, es fa l'esclat i acabem amb La passada a l'església. Exacte. Ara aquest acte serà el primer esclat que participa el Colomí, dins d'aquesta funció que hem dit abans del seguici. Aquesta funció que podríem fer el símil amb una àliga. I el petit detall també recordar que serà el primer esclat del Bertolàs després de 4 anys, doncs l'any passat no va poder participar. Llavors fa un temps i el tornem a veure per sort. Seguim amb el segon dia de festa major, diumenge 27. Què passa? Tenim les matinades de la Germandat. Els trabucaires i els grallers participaran en aquestes matinades i alhora també tindrem la satànica pels carrers i fent l'espectacle final sonor i també lluminós amb el Bon Dia Satànic per despertar tot el poble per aquesta diada de gegants i altres elements festius que dansaran pel poble seguidament. Abans també tindrem la sortida del seguici de l'església fins a l'Ajuntament, on es farà el pregó, es baixarà la bandera de Sant Andreu a l'església i després totes les entitats començaran, aquestes entitats de cultura popular de Sant Andreu formant el seguici, més els convidats d'altres bandes de Catalunya I escoles. I de Sant Andreu. entitats, és a dir, caus, esplais, escoles de... S'ajuntarà tot el poble i tindrem aquesta cercavila també tan representativa de la nostra festa que any rere any aplega tanta gent. Recordem que, crec jo, que la cercavila que es fa aquí a Sant Andreu és una cercavila de les més inclusives que podem trobar, ja que hi participa gairebé tot el poble, cosa que està molt bé i és molt maco de veure i emociona molt. És una cercavila on no hi ha poca gent mirant, perquè veritablement Sant Andreu és bastant gran i encara que hi participa més de la meitat del poble amb els seus gegants d'escola i altres figures, hi ha encara molta gent que ens ve a veure des de que sortim fins que s'acaba aquesta cercavila i que al final de tota del cercavila dels gegants la plaça Orfila està plena de gent que gairebé no es pot ni passar i és espectacular poder fer balls i qualsevol cosa veient com tot el poble està allà mirant i gaudint del que és una bona festa major. I aquí, a aquestes cercaviles, on podem veure el ball gran del gegant de Sant Andreu, un ball que es fa només, normalment, un cop a l'any, només en aquesta festivitat i en molt rares ocasions es balla fora de Sant Andreu. I també podrem veure doncs, el ball del Colomí, que aquest any s'estrena, i també el ball de teixidores i del Corpus de Sang, fregadors. Doncs bé, seguim parlant del que passarà aquí al poble, que serà el dia 30, que segueix sent un acte de la Germandat, en aquest cas... Sí, el dia... Bueno, bé, perdoneu, el dia 30 és Sant Andreu, el nostre patró. És el sant de Sant Andreu i doncs... Es fa l'anada d'ofici, que com tots ja sabran, només participen els gegants grans juntament amb trabucaires i anem... I també el Colomí aquest any. I el Colomí també. Que anem des de, si no recordo malament, plaça de la Pomera fins a l'església. Es fa la missa, la colometa li dona el ram a l'església i... També tindrem el ball de rams dins l'església, com cada any en aquesta diada. I això seguidament els gegants amb el Colomí i els trabucaires també tornaran fins a la plaça de la Pomera i tornaran a ser guardats a la Fabra i Coats. Seguim amb la següent setmana, passem al dia 2 i ens anem a desembre. 2 de desembre, què passa el 2 de desembre? Comença el cap de setmana del foc. El 2 de desembre tindrem els tallers amb el posterior correfoc infantil que recorrerà els carrers de Sant Andreu amb colles convidades i colles pròpies de Sant Andreu, com són la Satànica i com són Mercadal. I això podrem gaudir del foc aquest cop portat pels més petits del poble, i no tan petits, i això gaudir-lo. A l'endemà tindrem el correfoc adult, que primer s'iniciarà amb l'espectacle Secundum Tur Somna, de Diables de Sant Andreu, un espectacle ja tradicional en el correfoc andreuenc, i seguidament començarà aquest també correfoc prou característic de les nostres festes, que comptarà amb la participació de Diables de Mercadal, Diables de Sant Andreu, la Satànica, el Bretolàs també, i altres bèsties el Griu també, i altres bèsties de fora de Sant Andreu,
i també altres colles de diables que també ens visitaran en aquesta nit. I per acabar aquest magnífic cap de setmana, passem a diumenge 4 de desembre a la tarda, on l'Esbart Maragall ens farà una mostra de balls d'enguany dels 90 anys de l'Esbart i els faran a l'Embalat. Seguim amb celebracions d'aniversari. La Germandat aquest any en fa 40 anys i ho farà el dia 8, la seva celebració serà pel matí i vindran els gegants de la ciutat a ballar pels nostres carrers gràcies a aquests 40 anys que fem dintre la Germandat. El mateix dia per la tarda es fa l'últim acte com a germandat anomenat a Déu Andreu, mai millor dit, que serà així com una mica el fi de festa, i aquí és quan comença el dubte de què passarà des del dijous fins al diumenge, que és quan acaba aquesta festa major del poble. Ho deixem en les vostres mans. Bé, doncs aquests eren els actes de la Festa Major de Sant Andreu. Passem una miqueta a parlar una miqueta de concerts i què s'espera aquest any. Jo crec que potser podríem parlar una mica de concerts que van passar l'any passat, anècdotes que nosaltres mateixos hem viscut, i potser deixem caure alguna pregunta que els hi podria interessar a comissió de festes. Respecte a l'any que ve. Exacte. A la Festa Major del 2023. Quines anècdotes recordeu de l'entorn cultura, de l'entorn sortir de festa, sobretot a Sant Andreu? Doncs bé, podem recordar una mica els concerts que es van fer l'any passat. Normalment els concerts com més potents, per dir-ho d'alguna manera, es fan a l'Embalat. Hi ha altres concerts per voltants i així, però trobo jo que a mi els que més m'agraden sempre estan a l'Embalat, que van venir l'any passat mitjanit, Ginestar, Miquel del Roig i Rock and Roll, que si no recordo malament, Rock and Roll és el primer any que venen, no? Correctament. Sí. Doncs bé, alguna anècdota per explicar? Jo, per exemple, estava l'últim any a l'Embalat fent festa i me'n recordo el dia que va venir Miquel del Roig i vam poder veure com tothom estava molt animat, doncs feia molt temps que no feien festa i a més Miquel del Roig és bastant estimat i és un bon músic, pel meu gust com a mínim. I me'n recordo que mentre cantava la cançó de La Farola, tothom es va posar a saltar a l'hora i al ritme de la música, quan de cop i volta es va escoltar un esclat molt fort i resulta ser que es va tancar una peça del terra de l'Embalat. Fem un petit síntesi, un petit moment aquí i recordem que l'Embalat està fet una mica nyigui-nyogui. Comissió de festa, sisplau, enguany hauríem de vigilar el tema del terra, perquè a més, com ha afegit l'Eric, ara afegiré que quan va venir Ginestar va ser la mateixa nit. Aquest any, l'any passat estava separat per tema de begudes i tema al davant amb mascaretes per ballar. El Covid encara a sobre, Sant Andreu va fer molt bé, s'ha de reconèixer que va ser una decisió molt ben presa, dividir la pista de l'Embalat en dues parts, una de beure sense mascareta i una de ball amb mascareta, per evitar contagis. Però el problema va ser rebentar l'Embalat i rebentar la càmera que gravava tot el concert. Jo recordo estar a la zona del darrere, que comencés tothom, tant endavant, a la comissió de festes, el Miquel del Roig, nosaltres saltant, pim, pim, pim. I en un moment donat, la càmera, uns bots espectaculars que tothom pensava que la càmera queia al terra. La gent del públic aguantant la taula de la càmera va ser perquè espectacular. El camarógraf no podia amb ella. O sigui, comissió de festes, sisplau, apreteu una miqueta amb el pressupost aquí de cobrir el terra de l'Embalat. Us ho demanem nosaltres i us ho demana el poble. Bé, seguim amb anècdotes. Així jo crec que podem explicar alguna cosa curiosa. Ginestar, per exemple, aquí hi ha 3 persones que vam estudiar a la mateixa escola. Són estudiants d'aquí Sant Andreu que viuen aquí, o sigui, trobo que està molt bé que això de que dintre del poble tinguem un grup de música que està sent bastant reconegut arreu de Barcelona. Així que moltes gràcies, Ginestar, per fer que es vegi més Sant Andreu com a poble i pel que esteu fent per ara. Seguim amb diferents anècdotes. Rock and Roll, per la meva part, si lo he dicho mal, ¿vale? No os riáis. Seguim amb diferents anècdotes. Rock and Roll, per la meva part, va estar... Va ser una bestiesa de concert, a mi em va flipar. Un concert on només cantessin rock en català, vaig trobar que va estar Sau, molt sopa bé. de cabra... Bé, a mi, personalment, em va transportar a la meva infància. I el moment aquest de mitja festa començar a tirar condons per recordar que hem de tindre una sexualitat... La gent ho fa bé. Exacte. Bé, és una mica com d'anècdotes en general, si algú vol explicar alguna anècdota així com de cultura popular, no? Comissió de festes, si ens escolteu, tenim una pregunta que el poble us respondrà. Quina és la pregunta d'enguany per l'any que ve?
al poble de Sant Andreu, què us agradaria que vingués l'any que ve per les festes de Sant Andreu per tocar i per fer música a l'embalat? S'admeten tot tipus de respostes, des d'oques grasses, que són caríssims, fins a un nivell desconegut. Endavant, Fins a propostes, tu primo Paquito? Doncs els hi passarem a comissió de festes, aviam si s'espavila una mica i aquest jovent doncs, ha de reanimar una mica l'embalat. No entrarem en temes. Jo crec que, com a cada podcast que fem, podem començar i donar pas a l'entrevista d'avui, no? Bé, donem la benvinguda a Sergio, la Germandat de Trabucaires, Geganters i Grellers de Sant Andreu de Palomar, que farem com a cada podcast una entrevista i que ens expliqui una mica el que pot passar o les seves anècdotes i així. Què tal, com esteu? Recordem també que el Sergio va estar a l'última temporada del podcast i va estrenar aquest estimat podcast. Nosaltres teníem, us animo que ho feu, teníem un paper enganxat a la taula amb el nom de cadascú, rotllo, este és mi micro, no me'n treu ningú, i era divertit perquè així cadascú tenia el seu lloc. El que passa és que, per exemple, avui han arribat 2 micros que són nous. Ah, molt bé, vale, perfecte. No passava amb nosaltres, no cabia i ja està. No, aquí igual, però per exemple, que si el micro no l'havíem vist mai. Ah, perfecte, molt bé. Estrenem micros, vale. O capaz que no estan estrenats i són viejos, eh? Vale, també pot ser. Ah. Sí. Abans hi havia 2 taules, ara hi ha una, així que... Todo me espero. Així, abans hi havia 2 taules. Sí. Bueno, perdón. Nos debemos. Lo siento mucho, ¿no? Te queremos, pero lo siento mucho. Ens pots parlar dels convidats que vindran aquest any a Sant Andreu de Palomar? Sí, tant que sí. Mira, et puc parlar dels 3 que sí que hem anat fent públics, perquè la resta, si et soc sincer, tampoc me'n recordo. És a dir, aquest any és dels anys que tindrem menys colles geganteres convidades, tindrem només 10, també perquè era un any de recuperació postpandèmia i, per tant, les sortides arreu del territori doncs, també estan més, no limitades, sinó que no hem fet tantes sortides, però sí que hi ha algunes que se sap, no?, que vindran, per exemple, els Gegants de Gràcia, perquè vam anar a la seva trobada que vam fer especial, que anàvem com a convidats d'honor, però les 3 colles que sí que vull destacar, doncs, per una banda, estan els Gegants de Santa Maria del Mar, que ja els podem visitar a l'exposició de Festa Major a l'Espai Bota. Després tindrem els Gegants de Maó, que són els gegants convidats forasters, que al final doncs, també vindran a Sant Andreu. Ha sigut també una sorpresa per nosaltres, perquè no hi comptàvem amb la seva visita, però molt contents de rebre'ls. De fet, van venir el 2004, per tant, també és com retrobar-nos amb els gegants de Maó. I, per últim, els gegants que també podem dir són els gegants de la ciutat, que no vindran per la cercavila de Festa Major, sinó que, com fem el 40è aniversari de la Germandat, doncs vindran a acompanyar-nos el dia 8, que farem l'acte que nosaltres li hem dit la capbuitada, perquè és el dia 8, i vindran a acompanyar-nos aquests gegants de la ciutat de Barcelona. Com bé ha dit el Sergio, que ens ha oblidat abans dir dintre del calendari, tenim l'exposició de Festa Major, que és des del dia 12 fins al 23, i la podeu anar a veure de 5 a 7, estan la majoria o tots els gegants d'escoles. Estan tots, de fet només ens falta una, que és la geganta de l'Escola Jesús Maria Sant Andreu, que no ens n'han portada, però la resta estem tots. I a més aquest any hi ha diverses figures noves, que s'ha estrenat el Griu del Mercadal Infernal, que és una novetat, la Filadora, una escola bressol, per primera vegada a la història de Sant Andreu, una escola bressol també ha fet la seva figura, l'escola Molí de Finestrelles també ha creat la seva nova figura, i l'escola Manyanet Sant Andreu, que també ha recuperat, aquesta no és nova, sinó que és una recuperació que feia 10 anys que no sortia al carrer, una de les seves, tenien 3 gegants, doncs han recuperat una de les 3 figures. Per tant, hi ha diverses novetats que val la pena també veure. Com podem veure aquí a Sant Andreu, recuperem el que fa anys existia perquè no acabi mai aquesta emoció de que hi hagi noves figures i mai perdre les ganes de tenir festa al poble. Parlant d'aquestes noves figures, bé, crec que t'has deixat una de dir. Sí, potser la més destacada, ja l'hem mencionada durant el podcast, però el Colomí se suma al seguici i bé, tindrà una rellevància important durant la Festa Major. Si ens pots explicar una mica més detalladament aquesta funció. Sí, doncs mira, hem de partir de la base que el Colomí, quan neix la idea del Colomí, no neix el projecte de només el Colomí sol, sinó que tot això es comença a plantejar el 2012 i és quan es comença a parlar de crear uns balls populars on s'incloïa el Ball de Teixidores, el Ball de Segadors, on es parlava també de
agrupar elements que potser de tota la vida havien anat per separat, com eren els ratolars o els gegants, doncs que tots formessin aquest seguici festiu de Sant Andreu. I doncs, partint d'aquesta base de volem crear un seguici, és quan neix també la idea de, home, doncs a tots els seguicis d'arreu de Catalunya sempre hi ha una figura o representativa d'aquest seguici o que l'encapçala. I és quan neix, no, aquesta idea de fem un colomí. Ha costat molt, perquè han sigut molts anys de qui el fa, qui el paga, qui monta, qui desmunta. Han sigut molts anys, des del 2012, ja us dic que neix aquesta idea. Els balls populars sí que han anat apareixent, no? Van aparèixer crec que el 2013 per primer cop a Sant Andreu, per tant imagineu-vos aquesta distància en el temps de què s'hagi pogut acabar fent el colomí. Pren aquest paper que tu dius de rellevància també a la festa major, introduint nous moments de protocol a la festa major. Si fins ara, abans del pregó, a la festa major hi havia el ball de gala, el ball de rams de gala, doncs ara s'introdueix també el ball de la dansa del colomí just abans del pregó, i es fa en presència del pregoner i de la regidora del districte, i encapçalant en tot moment el seguici festiu en aquestes 2 sortides extraordinàries que fa, perquè el seguici només surt com a tal a l'esclat andreuenc i a la cercavila de festa major, però després apareixeran altres moments que creiem que el colomí havia de ser-hi, com és el comiat de la festa major a la Déu Andreu, o un moment de màxima solemnitat, per dir-ho així, que és l'anada d'ofici. Per tant, pren aquest paper en aquests moments solemnes, aquests moments més de protocol, per dir-ho així, doncs que el colomí tindrà aquest paper important, per dir-ho així. Com una mica així, un detall que potser ningú sap del colomí, és dintre el seu ball protocolari, ell fa la bandera de Sant Andreu, on representa la creu, i trobo que per ara no he vist cap ball on representin dintre un ball. Costa de veure, perquè al ser una figura tan gran ho has de veure des de lluny, però igualment, si t'hi fixes es veu. No he vist mai cap ball on representin això. Per exemple, el nostre cas és la creu de Sant Andreu, trobo que està molt ben fet. Si ens podries explicar, potser sí, per acabar aquesta anècdota o detall del mateix colomí, el per què surt la idea de fer representar la creu. Doncs aquesta resposta, Marta, és guai que ho pregunteu, no? Perquè quan neix aquesta idea de fer un colom blanc, doncs ho veiem com que era el colom blanc de l'escut de Sant Andreu, no? Com que al cap i a la fi és la figura representativa de Sant Andreu de Palomar, no? Aquest colom blanc que, a més, podríem dir que representa els valors de la pau, fraternitat, és a dir, un colom blanc podem afegir-li moltíssims valors que l'acompanyen. I a l'hora de crear la seva dansa, no t'enganyareu, teníem força clar des del principi, és a dir, crec que va ser una cosa que va sorgir com innata el que el colomí, a l'hora de fer la seva dansa, pogués marcar a terra aquesta creu en aspa, sobretot perquè estem acostumats a veure que els balls de les àligues d'arreu del territori doncs marquen sempre, no sé si us heu fixat alguna vegada, nord, sud, est i oest, com marquen les 4 puntes, i ho farem en una línia recta, una creu normal, no? I vam veure que el colomí, com ja és una figura que sortia dels estereotips d'un seguici normal, perquè no és una àliga, doncs que també que la seva dansa també es canviés, no? Aquest prototip de 1, 2, 3, 4, si que fes aquesta creu en aspa, doncs creiem que era maco també, no? I després marca els 3 punts de l'escut de Sant Andreu, fent la volta, no? I doncs fa com el dibuix de l'escut a terra. Evidentment és una cosa que jo crec que o que t'ho expliquen o que no la vas a veure nunca en la vida, però és guai. I també la dansa del colomí, això li vam demanar a la Sònia Arias, que és la compositora. Hi ha 2 moments, ara no us els cantaré perquè no soc cantant, però que també fa una referència als goigs de Sant Andreu, que són els que es canten a la parròquia el dia del Sant Andreu Apòstol. Hi ha 2 moments de la cançó que acaben fent referència a la partitura d'aquests goigs de Sant Andreu, que és com que mires la dansa del colomí, que és nova, però té un matiz que recorda aquells gotxos de Sant Andreu. Estàs mencionant molt el tema dansa. Per què no és el ball del colomí, com per exemple el ball gran de Sant Andreu, dels gegants, o per què? Vull dir, quina diferència hi ha? Nosaltres creiem que la paraula dansa li dotava de més solemnitat al ball, no? Si parlàvem, doncs, tenim a Sant Andreu tenim una riquesa cultural molt maca, que és que tenim un ball de rams, tenim un ball de teixidores, tenim el ball del Corpus de Sang i després, evidentment, els balls de cada gegant. Doncs creiem que, jo crec que això també ho veureu al dia de l'esclat andreuenc, a totes les persones que vingueu, que el ball del colomí trenca amb la resta dels balls, perquè tots són molt animats, són tots molt engrescats. De fet, els moros
que és el Ball de l'Andreu i la Colometa, tenen una part més sèria al principi, però després ja trenca aquest protocol, per dir-ho així, no? Perquè s'anima una miqueta més, doncs el Colomí, tota la peça sencera és lenta, és solemne, i per això, a l'hora de crear la dansa, amb la Sònia, doncs vam creure que el nom més adequat, més que Ball del Colomí, doncs era la dansa del Colomí, no? Que li donés aquest toc més de solemnitat, per dir-ho així. Doncs bé, moltes gràcies. Abans d'acabar aquesta entrevista, nosaltres hem parlat d'anècdotes que van passar al concert de l'any passat. Vam parlar una mica així de, no sé si ho vas veure tu, que potser a l'embalat hi havia una escombraria amb 2 conos, és perquè el mateix embalat del terra va petar. Si tens alguna anècdota per explicar què vas veure o així, podria estar divertit. Anècdotes sempre n'hi ha moltes, no? Però jo crec que això és que anècdota, ho diré, és una sobrada. És una anècdota perquè a l'embalat sempre hi ha un moment durant la festa major, nosaltres com a geganters, ara ho diré així en plan estrangis, normalment la comissió de festes ens donava una caixa amb samarretes d'aquestes que posa la festa a Sant Andreu i ens les donava perquè les poguéssim repartir als convidats que venien de fora de Catalunya. I evidentment també donaven per alguns geganters i que tinguéssim algunes. I què passa? Que en el moment en què llencen samarretes, doncs és un moment que l'embalat és un per mi, me la quedo, i que la gent es baralla, no? I nosaltres doncs, sempre hem anat amb aquesta actitud de a mi no em cal, perquè jo ja la tinc, no? Era com I jo agafant samarretes. És com que ens donava igual. A mi jo veia les samarretes volar l'embalat i jo pensava, a mi me da igual. Pobres. El samarreta a la mà des de fa 2 hores, bueno, molt maca, no? Jo ja la tenia des de fa estona, pots seguir agafant samarretes. Exacte, no? I si l'agafava era en plan regalar-la a alguna amiga, en plan, toma. No? L'he conseguido per ti. Per a ti, sí, és una miqueta això, no? Que jo crec que és guai també, aquests moments. Bueno, i així la pregunta que hem fet al poble és qui t'agradaria que vingués l'any que ve com a... Grup de música o persona? Doncs, mira, no tinc cap preferència perquè jo seré la persona hater de Sant Andreu que dirà que jo després, no quedarà bé que això ho diguem en un podcast de cultura popular, però jo quan estic de festa major estic amb els meus amics prenent la meva cervesa, pim-pum-pum, de fiesta, i ja arriba un moment que aquí hi ha l'escenari m'és igual. Que és com... Sí, per exemple, fora de l'embalat, als jardins de Can Fabra, hi ha una festa que és una cosa independent el que passa a l'escenari, que per mi sí que és dir, doncs vinga, va, que vingui Doctor Prats o que venga Melendi. Aquí on el veieu, aquest home és president de la GTGG. També és professor, ja vamos. Però no volia dir en plan... Niños, no copiéis. No volia en plan de pillar una taja monumental, sinó de que arriba un moment que estàs amb els teus amics i no escoltes i aquí està... I vull dir, si el teu grup com... se corta. És que m'ha estat parlant d'aquest tema i ella parla amb algú de la comissió i li va dir ¿cómo sabes esto? No sé qué, no lo puedes... No ho sabia ja. Publicat. També bé. Sí. Eso, Sergio, cuenta y luego lo cortamos. Vale. Sí, tornem enrere, vale. Doncs això, que vingui, per exemple, un grup doncs, tocant peces que tothom se sap, però que si les pon un DJ les vamos a cantar igual. Correcte. Vale? Per tant, bueno, preferències perquè vingui algú no en tinc, però que estaria guai que algun any doncs, sí que vingués algun grup de sobrenom, però jo m'invento, Doctor Prats, doncs perquè també crec que és una crida a nivell de que la gent de fora de Sant Andreu digui festa de Sant Andreu, és una merda, no? Que de tant en tant, no dic cada nit, no? Però que de tant en tant hi hagi un nom al programa que diguis, hombre, hay que ir. Després potser no entrem a l'embalat perquè té el seu aforament. Que ha passat, Sí, vull dir que ha passat. Però bueno, que hi hagi un nom almenys al programa de rotllo Doctor Prats, que ara també sé que demanen una pasta, que no tenim. El que potser passa és que si nosaltres agafem Doctor Prats pot passar, amb perdó, com a Gràcia, que van posar Doctor Prats i era el senyor Prats. Sí. Un senyor. Que als meus amics els hi ha passat això. Jo vaig anar també. Que ho van veure també, van dir mira, el Doctor Prats, mira, però que el programa posava Doctor Prats. Programa... Sí, Sant Andreu no som així, Sant Andreu si es porta Doctor Prats es porta Doctor Prats. Però llavors es portaria només Doctor Prats. Tipo, un dia, 2 hores, està. Fin. Crec que és qüestió de també això, que a nivell pressupost, si ve Doctor Prats, hi haurà una nit d'embalat i la resta el DJ Fede Sardà, que aquest tota la vida, pinxando ahí. No sé si us recordeu, va haver-hi un any que va vindre Animal, que va ser l'últim concert, el van fer aquí a Sant Andreu, o sigui, va estar bastant bé que aquí un grup conegut en el moment, ara la gent s'ha oblidat d'aquest pobre grup, però va acabar aquí a Sant Andreu i va estar molt bé.
Bueno, jo crec que a Sant Andreu, jo crec que en realitat ha passat tothom, però ha passat en el moment en què ningú els Sí, coneixia. exacte. Nosaltres els hem fet conèixer. Òbviament. Jo crec que també, perquè jo recordo fins i tot a la Rebella de Sant Joan, de fa molts anys, que venia Buos a Sant Andreu. Sí, és veritat. Sí. Però què passa? Que en aquell moment Buos qui el coneixia? Clar, estaven amb el disc de bruixes aquest, així, cançons de... Corre, foc. Ara mateix et planteges portar Buos a l'embat i potser, doncs això, t'has de retallar un ronyó i pagar-lo con... Clar, ara hem entès el per què acaba amb un dijous i no amb un diumenge a la festa major, potser porten algun grup important i des de dijous a diumenge... Serà perquè Comissió de Festes no té pressupost? Bé, Sergio, després d'aquestes anècdotes, doncs et direm moltes gràcies per haver vingut, moltes gràcies per haver explicat una miqueta més sobre el colomí, que ens feia l'efecte que la gent ho necessita. Ens veiem per festa Ens veiem major. als carrers, clar que sí, ens veiem als carrers. Sí, a gaudir-ho, bona festa major a tothom. Igualment. Bona tarda. Som la Laia I el Ferran, un altre cop. i tornem a ser aquí un altre cop i aquest cop per parlar d'una cosa bastant guai. Sí, una cosa que ens agrada a tots, no? I bastant propera a nosaltres, perquè estem parlant de... Les festes majors de Sant Andreu. Molt bé. Doncs sí, aquest cap de setmana i s'allargant una miqueta més de cap a la setmana que ve, són les festes majors de Sant Andreu. I, com són les festes majors de Sant Andreu, tindrem bastants espectacles i bastantes activitats que podrem dur a terme. I la Lira, concretament, ha organitzat un seguit d'honorari, diguéssim, on hi ha activitats per tothom, espectacles per tothom pot veure el que li agradi, tothom pot fer el que li agradi. Són festes majors tots igual, no? Exacte. I nosaltres per què estem aquí? Doncs us comentarem algunes de les activitats que més ens creen l'atenció o més novedoses per nosaltres per tal de que les conegueu i doncs, que les pugueu gaudir d'una manera més propera. Intentarem parlar de totes, però ja que us avisem que són un munt, perquè Sí. no s'han estat de res. I hi ha activitats a totes hores. Per tant, com puguem, les anunciarem. Val. Aviam, començarem per el dia més proper, que és el 26 de novembre, que és dissabte. Dissabte mateix. Dissabte és un dia Aquest molt podcast surt especial. un divendres, doncs l'endemà és dissabte. És un dia molt especial dissabte i ara no us faré spoiler, us haureu de quedar una estona més escoltant-nos per saber per què és un dia molt especial, però començarem comentant, i a mi hi ha una cosa que m'ha cridat molt l'atenció, que és a les 5 de la tarda i es diu Market by Medea. Molt interessant, això. Sí, m'ha cridat molt l'atenció perquè tot el que sigui market, a mi ja està, em crida l'atenció. Tot el que sigui comprar i Tot el que consumisme. sigui el consumisme i gastar l'euro que tinc, em crida molt l'atenció. Que, bueno, Bé, la cosa. és bàsicament un mercadillo, no? És que anava a explicar una anècdota que em va passar l'altre dia. Amb un mercadillo. No, vaig anar a un bazar i em vaig comprar uns mitjons verds, perquè anava tota de verda i em feia gràcia comprar uns mitjons verds, i em vaig comprar també un pal d'aquests per fer ganxet. Què passa? Pues que la meva targeta està a Lleida. La té el Guillem. I a la cartera portava un total de 90 cèntims amb monedes d'un cèntim. Hòstia, això ja és. I la meva amiga tenia 1,40 € a la targeta i res en suelto. Què passa? Que li vam dir a la dependent, li vam dir, un moment, sortim fora, perquè a sobre m'havia quedat sense datos. Llavors no podia passar-me diners a cap lloc. Clar. Total, que per 2 euros vaig haver de deixar els mitjons i la llolla perquè no tenia diners suficients per juntar-los. Hòstia, això ja és pobresa És extrema, que, clar, i em diu la meva amiga, bueno, doncs entrem i li diem, però com vols que entri a dir-li que no puc pagar 2 euros? En plan, però anem a veure. Què pensarà aquesta persona de mi? Clar, doncs bueno, ja està. Bueno. Aquesta és l'anècdota. Molt bona anècdota. Bueno, expliquem què és el Market by Medea. explica. Market by Medea és un mercadillo organitzat per Art es Medea. I en aquest mercadillo no podrem trobar de tot, sinó que trobarem només productes fets a mà per artistes locals. Per tant, és una proposta molt interessant i és una manera d'ajudar els artistes del barri. Exacte, sí. De Barcelona. Ho trobo una manera bastant guai de conèixer nous artistes, de conèixer nova gent que ens pugui inspirar i doncs, si podem aportar una miqueta d'ajuda, doncs, tot és vàlid. En aquest mercat l'entrada és gratuïta i dona tant per... Hi ha un micro obert i alguna activitat més. I sí que és veritat que en cas de que vulguis fer algun donatiu o alguna aportació també ho pots fer, però l'entrada és gratuïta i és davant de l'edifici de la Lira. Si no m'equivoco, el microobert és a les 6:30, comença, Sí. i és organitzat per també Artes Medea. Exacte. Després, aquesta activitat, l'expliquem, però perquè no ens
no tenim cap més remei. Però l'exhibició de sardanes. Sí, no, és que a nosaltres no ens Aviam, agraden les clar, sardanes. no és que vulguem aquí fer promoció d'una cosa en la qual ballarem, Clar. però sí, ho la farem. A les 6. Bueno. A les 6 tenim exhibició de sardanes. Si algú té ganes de veure'ns ballar, si algú té interès per les sardanes, pot venir. Si algú vol venir només per veure la cara que fan els dos, Que parlen anava per a dir aquí. una paraula que no es pot dir en aquest horari, que parlen per aquí, doncs també podeu venir. Exacte. És una exhibició bastant variada. Trobareu que participem tots els membres de l'agrupació, de totes les edats, llavors serà algo variat, no serà només per joves, hi haurà de totes les Correcte. edats. I també ho podreu veure en primícia els punts lliures. Ojo. Per aquest diumenge tenim el Ojo. concurs de punts lliures i us farem un avançament, un spoiler, que en dirien els anglesos. Ja veureu que és una mica diferent al que estareu acostumats a veure. I bastant de difícil. sardanes. Sí. Bastant difícil. Pels que ho fem, no? Pels que ho veieu. Exacte. Pels que us veieu tenir ulls. És igual de fàcil. I ja està. Així que, doncs res. Bueno, que també es pot venir a veure sardanes només a escoltar, Clar, clar. saps? Cadascú amb el sentit que vulgui. Doncs molt bé, us convidem a tots a venir. Exacte. Un altre que m'agrada a mi molt, no estem fent-ho gaire en ordre d'horari, No, però la bueno. veritat és que Dinar popular. Sí. Un dinar popular. M'encanta menjar, m'encanta el dinar, i si és popular encara més. A les 2 del migdia, el 26 de novembre, tenim el dinar popular a la Lira i hi haurà venda de tíquets al bar. És obert a tothom. Exacte. És a dir, I tothom és allà, pot venir al a bar dinar de a la la Lira. que fan unes tejes molt bones. Molt bones. O sigui, molt recomanat. Nosaltres sopem bastants cops allà. No sé quin serà el menú, no sé què ens donaran, però segur que està boníssim. Ah, exacte. Així que això també és una oportunitat bastant guai de conèixer veïns, de fer activitats en Sí, grup i doncs, de conèixer una miqueta més la gent del barri, que no està malament. Ja he dit, la meva preferida. Després, aviam, no sé si està bé que jo presenti aquesta activitat, o potser l'hauria de presentar el Ferran, però potser és bastant estrany. És de poca humilitat és que la estrany. presenti el Sí, Ferran. sí. Llavors, bueno, ja ho faig jo. A les 8, hora peninsular, 7 a Canàries. Concert de Cibes És Band. important per si algú de Canàries vol venir. En canvi, el rellotge. Exacte, que pilles vols bé d'horari. Concert de Cibes. Però és que Déu, què és això? Què és això? el grup d'en Ferran, o sigui, no només ell sol, però... No, clar. Si Saps? no, es diria Ferran. Concert del Ferran. Doncs bueno, doncs això Bueno, és... sí, ja ho has dit, no? Sí. És un grup de rock alternatiu en català. Hem començat fa res, tenim algunes cançons, ens podeu seguir a Instagram, @cibesband. Ja he fet tota la publicitat aquí. Estem a Spotify i a YouTube. Si ens voleu escoltar i preparar-vos pel concert i venir al concert, ho agrairem moltíssim. Serà molt guai. A mi, com a Jo canto, per cert. com a amiga, companya i mànager... de mànager és broma. Manager sense cobrar. Exacte. Em fa molta il·lusió aquest concert, en plan, s'ho mereixen molt, les cançons són molt guais, a mi m'agraden molt, i a sobre hi haurà altres sorpreses, faran altres versions i tot això, però, bueno, no desvelarem res, Exacte. és molt millor que vingui a vosaltres. I dediquem poca estona, perquè si no sembla que Sí, estem vale, fent sí. aquí la possibilitat. I passem. Després de Cibes, aquests desconeguts, arriba el concert del Marc Anglarill. És un habitual, és un Sí. concert molt divertit cada any, nosaltres hi anem, ens ho passem molt bé. Sí. I em sembla que estrena nou disc, si no m'equivoco, i el presenta, no sé si l'ha estrenat ja o si està per estrenar, però el presenta amb nosaltres a la Lira. Que guai. Per tant, ja sabeu, nit de concerts, Cibes i quan acabi Marc Anglarill, tots seguits. Molt bé. Doncs, i què més? Espera, si et sembla recito les activitats, totes les activitats del dissabte, les que no hem comentat també, i així Recita. tothom sap el Des que de vol petit anar. és un bon recitor. Sí. Es diu així. Atenció a la recitació. A les 11 del matí, 40è aniversari del Centre d'Estudis Ignasi Iglesias, mare de Déu, com estic recitant, amb l'actuació de l'Urfeu de la Imagineu-vos Lira. com cantarà. A les 2, el dinar popular, vamos, que ja l'hem comentat. Recordeu, venda de tíquets al bar i obert a tothom. A les 5 de la tarda, refugi poètic, proposta molt interessant, us recomano que hi aneu, de Somnits Teatre Solitari. A les 5 ja hem comentat també el Market by Medea. A les 6, l'exhibició de sardanes del grup Sardanista Maig. A les 6 i mitja. M'acabo de donar compte que estic dient les hores com si fos un castellà. És veritat. Em tiraran per terra el podcast. Bueno, a partir d'ara. Sí, fes-ho bé. A 2:15. Si et sentís mon avi. A 2:15, micro obert, també per Artes Medea. A les 8 en punt. Ah, bueno, no, pensa que sona un punt. Sí, però aquesta... Ah, aquesta sí, l'hem aquesta cagat. no va ser. Aquesta la valia res. A les 8 en punt, concert de Cibes.
A 9:45, concert del Marc Anglavill. I després no marxeu perquè segueix la festa. Clar, és a dir, si decidiu no dormir i passar la nit amb vela, el dia següent, per la tarda, Bueno, clar, haurà d'estar bastantes hores desperts. podeu seguir la festa. Exacte. Explica'ns què hi ha. A la tarda és tota una tarda de teatre i Ojo. des de les 5 fins a 2:45, que comença la última, tindrem tota una tarda de diferents obres de teatre. Així que també és una opció bastant interessant, cultural i, bueno, Sí. fer veïn, fer veïnat, Sí, en correcte. resum. Sí, i si no m'equivoco hi ha un grup que és del casal de gent gran Josep Casanelles. Sí, Per a tant, 2:45 comença. és una manera d'apreciar tota la feina que fan Exacte. la gent gran del nostre barri, que segur que ens fan una pedazo d'obra teatral, a 2:45. Veus? Exacte. 2:15, que no són les 5:30. Exacte, hores totalment diferents. Correcte. Després, doncs això seria tot les activitats del 27 de novembre, tota la tarda de teatre, i el 30 de novembre, ja ens passem, a la setmana següent, seria el dimecres musical. I què Ojo. vol dir això? Vol dir que a partir de les 12 del migdia, a la Lira hi haurà un concert de festa major. Ojo! O sigui que si teniu ganes de moure l'esquelet, Bueno, és de l'Orfeó, no sé si és de moure l'esquelet o és d'escoltar, però... bueno, és tothom pot moure l'esquelet amb el que vulgui. És de gaudir, això segur. Si voleu venir al concert de l'Orfeó, bueno, tinc entès que són gent molt animada. En plan, Ho veus? que poden fer versions xules. No ho sé, perquè no conec el seu repertori. Potser l'estic liant, però... xules seran segur. Mogudes és una altra cosa. Vale, dit això, recito tot el que farem el dia 27 i el dia 30 a la Lira i passem a la resta de la setmana, que encara no s'ha acabat, això. El 27 de novembre, microteatre a les 5, pel Teatre Giravent. A les 2:45, obra teatral del grup teatral Casal Josep Casanelles, l'hem esmentat. I a 2:45, obra de teatre Càndid, de Somnits Teatre. Aquesta s'ha d'anar amb inscripció prèvia. I el dimecres musical, concert de Festa Major de l'Orfeó de la Lira, dimecres 30 de novembre. I seguim. Perfecte. I ara passem directament al 8 de desembre i 6 de desembre. Sí, Ho he dit 8. al revés, però tothom sap que el 6 va davant Que del són el 8. dies d'escacs, diguéssim. Exacte. Sí. El 6 de desembre tenim campionat d'escacs de partides ràpides per equips d'adults. D'adults, de 10 del matí a 2 del migdia. Sí, l'entrada és pel carrer Abatudor, al número 22, val? I el 8 de desembre, el torneig d'escacs infantil. Els hi toca als nens, el 8 A de la desembre. mateixa hora, de 10 a 2 del migdia. Per tant, un cop dit això, ja sí que no ens queden més activitats. Déu-n'hi-do, portem 11 minuts dient activitats. Si us agraden les sardanes, el teatre, menjar, Sobretot. comprar, no se m'acut res més, escoltar música, Escacs. ballar, Has dit? escacs, ara anava, jugar a escacs, mirar gent jugar a escacs, perquè hi ha gent que va als tornejos d'escacs a mirar gent Clar. jugar a escacs. Qualsevol d'aquestes coses a la Lira durant les festes majors. Si la Lira no us queda bé pel que sigui, no us queda a prop, les festes majors de Sant Andreu són a tot Sant Andreu. Exacte. Busqueu la vostra entitat, el vostre carrer, associació de veïns, el que sigui. Segur que estan fent activitats de festes superinteressants al vostre gust, al gust de tothom. Per nosaltres això és tot, no? Doncs sí, nosaltres ja us hem explicat tot el que us havíem d'explicar. Us hem recomanat algunes de les activitats que podeu trobar. Les recomanem totes, hem destacat algunes. Clar, exacte. Clar, ara que no sembli aquí que Clar, estem fent que no sembli que ara només favoritismes. volem que aneu al concert de Cibes. No, o no. al dinar. No, tot. Tot. I doncs ja està, això és tot per avui. Sí. Esperem trobar-nos en un altre podcast més dies i també trobar-vos a les festes majors de Sant Andreu. Això, saludeu, si ens trobeu. No ens coneixeu, però bueno. Si escolteu molt bé, potser ens coneixeu per la veu. Ja està. Apa, Adéu. adeu. Perquè tingueu una molt bona festa major. A fer la viu-viu! Fin. Això és Campixa, un podcast de cultura popular creat per Can Galta i la Lira, dos equipaments situats a Sant Andreu de Palomar, dedicats a la creació, difusió i conservació de la cultura popular. Això és Campixa.